Empúries congelat, així ens arriba la darrera edició de la revista L'Escalenc dels mesos març i abril 2022. El darrer febrer celebraven 66 anys de l'any de la fred. Continuem amb bones notícies. L'alcalde Víctor Puga ens parla sobre l'última etapa de negociacions amb la propietat del Mas Vilanera. Seguidament, Lluís Colomeda assenyala la pèrdua de llocs d'estacionament al carrer Poca Farina. La redacció de L'Escalenc fa una retrospectiva de la fotografia de Joan Lassús, una imatge de l'art de Portritxol congelat. El passat 12 de desembre ens deixava Maria Esteban, professora, escriptora i investigadora, a qui la redacció li ha dedicat un memorial. A Niu Poètic podrem llegir els versos dedicats a les ruïnes d'Empúries del poeta francès André Bruguier de Gorgot. Reig ens deixa una qüestió sobre la taula. A on és la font del carrer del Mar? Continuem amb Mercè Bellfort, el racó del conte, que ens regala una història sobre el restaurant Can Badalls, un establiment a on la calma i no tenir pressa són requerits. Pere Guanté, en la secció Farigola i Romaní, ens porta Cató al capvespre, una reflexió sobre les troballes del campament romà a la zona de Riells. A cop d'ull, Pere Jué i Oriol continua la peça que va començar en la darrera edició de L'Escalenc, sobre l'espoli econòmic del franquisme. A la secció L'Escurça, com no hi pot faltar, Jordi Piqué ens refresca la memòria i ens du imatges sobre la representació teatral Peter Pan de la generació 2001-2002. Neleke Eben, d'origen holandès, és la nouvinguda entrevistada per Ser Ribes a La Seva Plana. Històries i caboires, Lluís Colomeda ens relaciona la reforma protestant de Martin Luther amb Empúries i l'Escala. L'edició continua amb les converses radiofòniques, aquest cop conversant amb Miquel Bofill i Gal Ceran, una entrevista gravada l'any 1996, en la que es parla sobre el febrer del 1956. Joan Barceló, ben tornat de la capital txeca, Praga, ens recomana a Bocins de Mont visitar l'antiga ciutat europea, una experiència saborosa i sorprenent. El desembre de 1960 es va representar l'obra L'amor venia amb taxi de Rafael Anglada. Així ho recorda Billy Grant a Recordances. Després del teatre arriba la música i Isidre Pagès ens parla de l'himne del taller del cant de taverna Ningú no comprèn ningú, recuperat per Ramon Manent i Robert Pellicer. L'Escala Activa ens presenta el canal de YouTube El Cargol, dedicat a l'actualitat, a on trobarem vídeos relacionats amb el nostre poble. A Mirades, Isabel Busquets i Prat posen manifest la reivindicació de l'amabilitat i cortesia. Assumpció Costals, en aquesta edició, reflexiona sobre què faríem sense les plantes. Seguidament, Robert Carmona informa de les notícies locals. Al final de la revista, Jordi Gallegos ens porta les activitats de lleure i Ivan García les esportives. Per últim, a la galeria d'Escalens trobem els retrats de Maria Guerra Colomer i Rosa Espart Callol, acompanyades d'una fotografia de Campancho en els anys 60. La revista tanca, com és costum, amb la tira còmica de Vilamitjà i una fotografia del passeig Lluís Albert a principis del segle XX.